Metzineres, un podcast de Miren Nebot i la Bruixa Verda. Comencem el podcast de les teves bruixes preferides, que no són les bruixes avorrides. Què tal? Mira, com estàs? Pues bé, Vens amb ganes d'aquest vinc sempre superepisodi? amb moltes ganes de que m'ensenyis a fer pòcimes de bruixa. Pòcimes de bruixa? Sí. És que, aviam, avui aquest episodi no té res a veure És una performance bruixística. Exacte, avui és una performance, també és una mica de tutorial, Sí. vale? No té res a veure amb l'anterior, que us deixem per aquí a sobre perquè pugueu fer clic, els podeu fer el xafarderio, mirar tots els episodis que hi ha, i que ja n'hi ha uns quants. I avui us venim a explicar, o li vinc jo a explicar a la Mire i a tots vosaltres... Jo faig de pinche. Exacte, la pinche. Com fer ungüents, vale? I Faràs un hechizo? Sí, per un hechizo. I també parlarem de l'ungüento de les brujas o ungüento volador, vale? Que és molt guai saber això, perquè és de primero de bruja, que això s'ha de saber. De parvulito. Exacte, de pàrvuls no, de pàrvuls tampoc, però s'ha de saber perquè té una mica també de coneixement d'història i tal. Vale. Partint de, que jo no sé si ho sabeu o no, però diria que al primer episodi ja vam fer una mica de presentació d'on venim i que aquestes coses, però bueno, us recordo, per si acas, jo vinc de família de ramalleres, a casa s'han fet ungüents, a casa s'han fet curacions, i avui us vull ensenyar a fer un ungüent random, des de zero, exacte. Que podia ser un ungüent de romaní, un ungüent que serveix pels dolors musculars, vale? Ai, em fa mal el genoll, no sé què. Ungüent de romaní. Com podia ser un ungüent, m'ha picat un mosquit, me pica, un ungüent de lavanda, per exemple, vale? O sigui, la base de fer un ungüent és sempre la mateixa, l'únic que tu vas canviant doncs, les herbes, depenent de lo que t'agradi, doncs, el que vols fer o el que no vols fer. Ara mateix m'has donat un ungüent pel meu tatu que se m'estava infectant, que flipes, i m'ha deixat de fer mal, que no sé què m'has posat aquí. T'he fet un ungüent de calèndula. De calèndula, meravellosa calèndula. Vale? Llavors, molt fàcil, però abans també vull fer una introducció de lo que és els ungüents a la bruixeria, Vale. perquè així ja ho fem tot junt i pa'lante, saps, com els d'Alicante. Molt bé. ¿A tu te sona el término ungüento de vuelo? ¿Te suena? Sí. Te sona? Bueno. Sí. Pels que no us soni, un ungüento de vuelo és un ungüent que et fa volar. Vale? Per què? Perquè està fet de plantes al·lucinògenes. Plantes com, per exemple, la belladona, l'estramoni, mandràgores, jo què sé, etc. Acònit, dedalera, en fi. Be careful, vale, gente? Perquè aquestes les plantes són molt poderoses, i tant et poden curar com et poden... O sigui, hi ha aquesta dualitat, vale? Petit incís. Tenim aquí al costat amb nosaltres un exemplar del Maleus Maleficorum fet per dos monjos dominics que van condemnar a mogollon de dones per culpa del seu escrit el 1486 a la foguera i a la forca, i bueno, doncs parlaven també de que les bruixes d'aquestes dones precisament es preparaven aquest tipus d'ungüents i que feien els seus vols nocturns, que també t'ha quedat pendent d'un podcast anterior parlar del sàbat. Ho hem dit i no hem parlat, tot això es parla perquè són temes transversals. Sí, perquè jo penso que ja se sap i poder no se sap i s'ha d'explicar. Abans de començar, us volia ensenyar aquest llibre, jo també us vull ensenyar un llibre, vale? Lucha de libros. No. Una és una cosa que és una altra. Aquest llibre és d'un amic, que és d'en Kobe Michael, ell és el puto amo, parlant clar i català, i és un llibre que parla tot d'herbes verinoses i també parla de la història de l'ungüento de vuelo. Bueno, us el recomano molt, tant aquest com aquest, no té res a veure un altre, aquest és més rotllo història. Bueno, els judicis condemnes i tal, no? Què és una bruixa i per què se la condemna, oi? Sí. I aquest és per saber fer un ungüento volador, perquè et diu les proporcions, com ho has de fer i tal, i et parla de diferents tipus d'herbes, ¿vale? Perfecte. Els tenim disponibles a la meva web, ja me hago promo, ¿sabes? labruixaverda.com, libro de brujas, us trobareu els dos. Bueno, total, aquest, us estava dient. El que volia fer una introducció, una mica a lo que és els ungüents en el món de la bruixeria, ¿vale? Que ja heu vist aquí que tenim aquí com ja nostres herramientes, perquè en farem una en directe. La taula de cerimònies preparada. Que agafeu boli i llapis, no, llibreta i boli. Apunteu elements. Exacte, apunteu. Abans de començar, tu creus que la bruixeria sempre ha estat lligada, o sigui, els ungüents i la bruixeria sempre han sigut mal vistos? No. Perquè hi va haver una època on no, on una bruixa, una curandera,
Clar. Era una persona, ramallera. Una ramallera. Era una persona important. És que era No estava mal vist. la dona medicina de l'època. Exacto. Pues, ¿qué va a pasar? Que vinieron unos señoros, otra vez los putos señoros, i van dir, això va ser a mitjans de l'edat mitjana, segurament van dir, ui, cuidao, aquestes dones tenen molt de poder perquè poden curar, no? La gent acude a, empiezan a l'església a purificar-se. Els poders tradicionals. Exacto, acude a ver esta mujer, tal, vamos a ponerle una mala reputación, vamos a hacer que se vea mal, ¿no? Para de alguna manera poderla, pues, demonizar-la o algo així. Correcte. Llavors, va haver un moment en donde las boticas, ¿no? Las boticas. O las farmacias modernas. O los arbolaris de entonces, pues es venien ungüentos d'herbes verinoses. Se'ls va atribuir aquests ungüents de, per exemple, belladona o estramón i tal, es van atribuir a ungüents que s'utilitzaven per reunir-se con el diablo. ¿Vale? Porque te hacían volar. Sàbats. Exacte, que era per se'n deien ungüentum sabati. ¿Vale? D'aquí ve lo del sàbat i tal. Sàbat, resumit, el que és un sàbat és com un aquelarre, una trobada... Aquelarre, la paraula ve del basc. Sí, aquel, que és cabre, i larre, que és prado. ¿Vale? Llavors... Que lista ella! Ah, una que sabe. Llavors, doncs això, no? S'atribuïen aquests ungüents, per poder-los demonitzar d'alguna manera, s'atribuïen que les dones se'ls aplicaven en zones on el corrent sanguini era major, per exemple, darrere de genolls, palmes de les manos, palmes de los pies, sienes, tal... On també a les parts íntimes, no? Perquè tenia també molta relació diu, exacte, les escombres que s'ofrutaven per les parts íntimes. Hi ha escrits, no? Has vist? Sí. Ha trobat la Miri escrits que el que és l'escombra de la bruixa i tal... Bueno, és que de fet hi ha un registre històric en el qual s'explica que la primera bruixa que va ser condemnada va ser una Alice Kittler a Irlanda, és la primera dona de la que tenen registres que va ser acusada de bruixeria i una de les acusacions que es va fer en contra d'ella va ser precisament que guardava en un armari a casa seva l'ungüent que es posava a l'escombra. Jo sé una italiana que es deia Matteuzia di Francesco, que l'any 1428 també va ser jutjada per utilitzar aquest tipus d'ungüents, que és el que deien que se'ls aplicaven o al cos o a l'escombra i luego... per reunir-se con el diable perquè volaven a l'aquelarre. Sus viajes astrales. Sí, volaven al sàbat, no? Aquesta celebració, aquesta quedada i tal. O sigui, el sàbat per mi és trobada, celebració, aquelarre con diablo. Orgia. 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 És que es deia que hacían de todo ahí. Tu saps que hi ha aquí a les nostres terres de Catalunya un dels punts, hi ha molts on es deien que es reunien perquè Catalunya és terra de bruixes super heavy, crec, no sé si ho hem dit, no ho hem dit, no ho he repetit, pesades, però és on es té constància de que apareix per primera vegada la paraula bruixa a tota la península ibèrica, res de Galícia, res de País Basc, Catalunya, I on va ser? A quin meravellós poble va ser? No ho sé. Les Valls d'Àneu. Ah, sí? Bueno, allà és on es guarda... És que tenim molts amics allà. Un altre dia t'explicaré el que ens va passar. Allà és on es guardava... És veritat, sí, vam anar. Sí, clar. Allà és on es guardava les ordenacions de les Valls d'Àneu on es condemna la bruixeria i apareix per primera vegada com un còdice, com un penal, la paraula bruixeria. És veritat. I aleshores, clar, Catalunya era terra de bruixes. Te'n recordes que també vam anar a Viladrau a gravar, perquè també hi ha molta tradició de bruixes. Un lloc on es feien molts sàbats, es deia, era al cim del Pedraforca. També. I, bueno, i a la Pedra Gentil, que vam anar, que era un dolmen, perquè, clar, Catalunya també està ple de... Montseny, Montnegre, de pedres prehistòriques. també. És que tot arreu. Tot arreu. Tot arreu. Bueno, total, que es que nos va critiqueo y nos ponemos aquí... Total, que aquests ungüents se'ls aplicaven... Això van fer-ho com que era demonizado. Llavors s'han trobat escrits, també, de l'any de la Catapum, que t'explicaven... Sí. El rigor histórico, m'encanta. Nosaltres som súper... fetge i tal. Que ara no me'n recordo de l'any, tia, però no que fa molts anys. Això està ChatGPT easy. Exacte, o Google, donde sea. Total, que hi ha uns escrits que deien com es feien aquests ungüents, i et deia, perquè cada dia de la setmana s'havia d'anar a recollir una herba. Clar. Vale? Dilluns, herba tal. Dimarts, herba qual. I llavors... I això qui ho deia? Ho ficaven als escrits. Pues suposo que les dones que ho preparaven ho havien escrit... Bueno, no sé si sabien escriure. No sé. Els que sabien escriure entonces. Y te voy a cambiar el sitio porque no lo pare de tocarle el tatu y le voy a hacer daño, ¿vale? Joder. ¿Sí? Bueno, total, hi havia uns escrits que no sé qui els escrivia, suposo que esas senyores listes d'esa època, que deien dilluns una herba, dimarts una altra herba. Total, que els dies havien de coincidir
Dilluns, de luna. Era una herba lunar. Dimarts, herba de Marte. Dimecres, talta. I dissabte, la herba del sàbat, no estava escrita, perquè era una herba al·lucinògena. Saps? Està prohibida. Claro, era en plan, això és... Imagina't lo mal vist que estava, que no escrivien quina herba era, perquè no el jutgessin, saps? No, si o sigui, la del sàbat posava dia de fiesta, guiño, guiño, que no era de fiesta perquè era el dia d'anar a buscar la herba que tocava, l'al·lucinògena, perquè totes les altres no eren al·lucinògenes. ¿Sabes? Sí. Bueno, tia, és que una cosa, ara que estic investigant sobre un tema en concret, que no crec que sigui això, però ¿sabes quién también eran molt bruixes? És que ara diré un sacrilegi. ¿Quién? Les monges. Tope. Tu saps el que es feien allà dintre els claustres? Tope. Aquestes també eren posseïdores de coneixements màgics i feien ungüents i de tot, De tot. Si s'obre una mica la olla, aquí, bueno, surt de tot. Ja està. De tot. està. Vale. Coses importants que porta un ungüent de vuelo o no de vuelo, Vale. i llavors els de vuelo que a més a més es porten. La base sempre d'un ungüent és oli, Ok. vale? Ja pot ser oli vegetal, vale? Oli d'oliva, o pot ser també oli d'ametlles, és igual, oli. El que tu vulguis, Oli. però oli, ok? Apunta, nena. Segon ingredient, la herba en si, o conjunt d'herbes, vale? Pot ser la que tu vulguis. Segon ingredient, cera d'abelles, Cera d'abelles. vale? Que, sí, exacte, que pots posar o cera d'abelles, que és d'origen animal, o pot ser manteca de karité, que és vegetal. Vale? Que això és el que fa que la consistència de l'ungüent, que sigui rotllo com crema, saps? Com no sigui com líquid. Sí, que sí. I llavors li pots afegir un conservant natural, que en aquest cas podria ser oli de romani, per exemple. I un ungüent de bol, a part de portar tot això, l'oli, les herbes, tacatà, jo el que faig a part és també posar-li les propietats de restes d'animals. Ai, no. Muertos, nena! Vale. No voy a matar un conejo ni una cabra. Per exemple, jo en el meu cas doncs, faré servir pell de serp. De su niña. Exacte, jo de mi niña. La cremaré, ¿vale? No la ficaré així tal qual, sinó que l'esmicolaré i la posaré, o la puc cremar també i afegir-la, perquè la pell de serp té una propietat que és transformació, protecció, ¿vale? Renaixement. Exacte, per exemple. És molt fort, perdó, petit incís. Té una serp i no li ha posat No, nom. tinc 3. Té 3 serps i no tenen nom. Vinga, decir-me nombres, van als sisplau, comentaris. ja fa anys que les té. Perquè, no t'hauré tocat el tato, tio. Decir-me nombres, a veure quins noms. Sí que m'he seleccionat i posaré, perquè és que no sé A veure si les bautiza algun dia abans que es morin. Li dic serp. No. Vale, llavors, tu pots posar pell de serp, pots posar plomes, Plomes. vale? Pots posar uñas, Oh. pelo. Clar, és que és depèn, Jo tinc les ungletes del meu perrito allà guardades. vale? Una altra de les coses també, com aquests ungüents de bol, el que et fan és, amb aquestes plantes que tu hi poses, que són al·lucinògenes, el que et fan és fer com un viatge astral, Clar. vale? Com, vale? Fantasia. Si tu el que vols és que amb tu, en aquest viatge que tu fas astral, vingui algun antepassat, algun ésser estimat o el que sigui, que estigui mort, també si tens algun crani o tens alguna cosa, també el pots embatumar. Què és embatumar? Pues, tia, pues, Vale. posar-li- Embatumar, embatumar, sí. Amb aquest ungüent, llavors vola amb tu. Val. Oh, Ok? que bonic. Llavors, jo què sé, per exemple, aquest crani de cabra que jo tinc, no, aquí, si jo aquest esperit del bosc volgués que vingués amb mi en el viatge astral, exacte, doncs jo el que faria seria l'embadornaria, en aquest cas, saps? Vale. Si jo vull que la meva nena, la meva serp, m'acompanyi i em protegeixi, doncs jo també l'aplicaré, la posaré en aquest ungüent. No em va donar la serp en si. Sí, entenc. M'entens el que t'ho vull dir? Sí, com els hechizos de màgia per destruir, que Exacte. s'utilitzen restes de la persona que es vol fer mal o contra qui va. Tu això domines, eh? Sí. Veig que domines. Vale. Una altra de les coses que es fa abans de començar a fer doncs, l'ungüent Sí. és... Palos santos. Això què és? Vodka. Vale? Un xupito no. El que fa és ruixo totes les herbes amb vodka, perquè això és remedio de l'abuela, nena. Això no sé per què, però és així. Vale? La meva àvia va dir ma mare m'ho va de mi i jo t'ho dic a tu. Les herbes se'ls tira un tiroliro. Què és un tiroliro?
un tiroliro. El que dura dir tiroliro és la quantitat. Brutal. Vale? Se li tira a les herbes perquè el vodka el que fa és trencar la paret cel·lular dels vegetals. I llavors, el que és el mejunje bueno de la hierba surt abans a l'hora de fer la infusió. M'estàs entenent? Sí. Que si no li apliques. Molt Si bé. no li fiques no passaria res, però amb això és com premium, saps? És que jo volia fer un petit incís ara que has dit això, que m'he recordat que, per exemple, allà a Cuba, a la santeria, la religió ioruba, Sí? quan tenen que resar, quan tenen que demanar qualsevol cosa, o quan directament agafen una botella de ron que la compren al puto súper. Saps què fan? No. La primera, o sigui, el primer trago, obren la botella i ho tiren al terra i és per a los santos. Claro, doncs és el mateix. Ja està. Com una És que està tot cerimònia. lligat, en realitat. Sí, és molt Està heavy. tot lligat. Molt heavy. Vale, un cop ja tens tus hierbas con tu vodka, els deixes allà un rato perquè la paret celular es trenqui i llavors les escorres i després les fas servir ja en aceite i tal. Avui, Va, comencem a fer-ho. espérate que te explico un momento, coño. Vale. Avui el que farem serà fer un ungüento volador, Vale. però d'Artemisa vulgaris, que és una planta supermàgica. Tu ets superfanàtica de l'Artemisa. Sí, busquem informació de l'Artemisa, perquè és una planta lunar supermàgica, és la planta dels vidents. La trobem aquí als boscos de Catalunya, Sí, no la ens hem trobem d'anar a Catalunya, lluny. a prop de rius. A prop de rius. Vale? És aquesta que no sé si es veu en el vídeo, però és aquesta que tenim aquí. Agafa-la. Jo la propo. Aquesta. Aquesta. Està Aquesta tota xutxurria, no està xuchurria. Ok. Està buscando ella salir para adelante. Està aquí. Vale? Matadme. Exacte. La farem d'aquesta planta i d'altres plantes que llavors quan farem el ritual ja les anirem enumerant si vols, Vinga. o si no ho escrivim. Deixem aquí tot escrit perquè ho tinguem, o a la descripció perquè ho tinguem a mà, vale? És una planta que no té alcaloides tropànicos. Què és això? Wow. És que, a veure, les plantes tenen... Pues, Ella química, ¿sabes? No, és que, clar. Esto es botánica, nena, esto es botánica. Botànica, toma uno. Molt resumit, ¿vale? I les plantes tenen uns components que són els que afecten a les persones, ¿vale? Que se'n diuen alcaloides. Això em sona. ¿Vale? Hi ha molts tipus d'alcaloides, però les plantes que són la família de les solanàcies, la belladona, totes aquestes que són l'estremona i tal, totes aquestes, doncs tenen uns alcaloides que es diuen tropànicos, ¿vale? Que són els que ens afecten a nosaltres, que ens hacen, pues esto, visió alterada, tot És això. com el component psicoactiu? Sí, Vale. el component psicoactiu, tot és. Vale. L'Artemisa vulgaris no té alcaloides tropànics, té un altre tipus d'alcaloide, ¿vale? Però que no són perillosos. Vale. A grandes dosis. Hate you. Tia, canvia'm el puto lloc perquè no para de darte hòsties en el puto tatu. Ja està. Bueno, hashtag tatuinfección. Bueno, total, que l'Artemisa vulgaris té alcaloides, òbviament, però no té alcaloides tropànics, té un altre tipus d'alcaloides que no són greus per la salut dels humans, però inducen a estados de Alterados de visiones. conciencia. Sí. Va bé per tindre, pues, entrar en meditació ràpid, visions, somnis profèticos. Que guai. ¿Vale? Y hazte una... ¿Quieres tener un sueño divertida? Hazte una infusión de Artemisa antes de irte a dormir. Vale, llavors farem un ungüento d'Artemisa i amigos. Vale? Perquè un serà protector pel viatge, l'altre serà no sé què... Després us ho explico. Vinga, Cari. Vale, Comencem. Primer de tot, s'agafa el pot de vidre, gentes que som retrasades i pensàvem que estàvem gravant i no ho hem gravat, vale? Heu d'agafar un pot de vidre dels cigrons, vale? O de les llenties, l'empleneu de les herbes en qüestió i llavors l'empleneu d'oli. En el nostre cas hem ficat oli d'oliva verge, però podeu utilitzar oli d'ametlles o el que sea. Però quines herbes porta aquí? Aquí porta Artemisa vulgaris, Molt bé. porta lavanda, porta romaní, milenrama, verbena i diria que... I què més hi he posat? Deixa'm mirar. No hi ha farigola? No, farigola no, perquè en aquest cas no és un ungüent per curar, és un ungüento de vuelo. I no hi ha Vale? Porta manzanilla? Artemisa. No hi ha manzanilla, No, Artemisa, milenrama, verbena, jasmí, Gesami. sàlvia, romero i lavanda. Molt bé. Vale? Això és el que porta. I porta 10 grams d'Artemisa i tot l'altre són 5 grams. Molt bé. O sigui, Artemisa porta el doble de que tot l'altre. Molt bé. Vale? Llavors, mentre això està al bany Maria, vale, que ha d'estar mínim una hora bullint, perquè mentre es bull doncs fa el xup-xup, jo te vull explicar, Mínim i màximo, com no, màxim, el rato que tu quieras. un dia sencer? Sí, Vale, vale, si vale. quieres. Vale? Vale. Quan més rato estigui bullint, doncs més rato hauràs estat extraient el que són Les substàncies, sí. les substàncies en calent. Si està fred, està fent maceració. Molt bé. Vale? O sigui, Molt bé. el que tu vulguis. Llavors, coses importants un cop ja tinguis l'ungüent fet, a l'hora d'aplicar.
no és un ungüent normal, és un ungüent ritual. Llavors, has de mentalitat de ritual. No se pone uno este ungüento para pasárselo bien. Perquè com que facilita la meditació, ¿vale? I facilita el que és les visions, doncs no se le pot poner a vaig a provar. No, has d'anar amb mente ritual, ¿vale? Otra cosa que has de fer també... Amb un propòsit ritual. Sí, exacte. Si tu vols que sigui l'experiència 100% real, hauries de fer una dieta prèvia, 24 hores abans, Molt bé. de no menjar grasses animals, de no beure cafè, ni fumar... Purificant el cos. Purificant el cos, exacte. Has de preparar el cos com per al ritual, ¿vale? Llavors, on aplicar-te-la? Quines zones del cos? Doncs la pots aplicar el que hem dit abans, no? Les zones on el torrent sanguini sigui major i més absorció. Absorció. Planta dels peus, plantes de les mans, sienes, darrere dels genolls, hasta ahí llego. Jo no diré altres zones. Quan te l'apliquis, si pot ser, no estiguis sol. No estiguis sol. Has d'estar amb algú acompanyat. Vale, acompanyat. I si pot ser a l'exterior, al bosc, doncs molt millor. Censurant el vídeo. ¿Vale? Entonces, todo otra vez en el puto tatu tirado. Joder, encima está todo ya físicos, que asco. Vale? Llavors, mentre això es va fent el xupi-xupi, si vols, si tens alguna pregunta que quieras hacer, alguna curiosidad o qualsevol cosa, pues No, me per puedes ara no. hacer. No tienes ninguna pregunta. Bueno, has de presentar els altres elements, Vale, no? presenta els altres elements. A posterior, quan hagi passat ja aquest rato d'ebullició, el que es fa és colar-ho. Ho has de colar. Per això tinc aquí el que és un colador, unes gasses, ¿vale? Típiques gasses aquestes de la farmàcia, ¿vale? Hi ha gent que hi posa un drap, però a mi me parece sucio, un drap. Això, com que està esterilitzat i es deu s'ha de tirar, doncs em sembla guai, ¿vale? Llavors, què més tinc? Un pot on te ficarem l'ungüento, ¿vale? En aquest cas he agafat un pot així d'alumini, que em sembla guai, que pot ser un pot de vidre, mentre no sigui de plàstic. Bueno, que podeu utilitzar plàstic, però jo estic com... És millor de vidre. Sí, de vidre o... Vidre, punto. Sí, punto, ja està. Vale? Ah, i una cosa molt important també. Saps que els ungüentos de vuelo solen ser negres. Per què? Una, per què? Perquè on te l'apliquis es vegi, Molt on bé. tu t'apliques i Útil. quina quantitat t'apliques, i també perquè les cendres el que fan és canviar el pH, el fan més alcalí, i llavors s'absorbeix abans. Vale. Com farem que sigui negre? Doncs cremant les herbes que també hem posat aquí. O sigui, abans de ficar totes les herbes aquí, jo n'he guardat aquí unes miques que són les mateixes que hi ha aquí dintre. Veus? Mira. Jo les veig. S'han de veure? A ver esa cámara que haga un zoom aquí bueno. El càmera indignat. Les veu o no? Porta aquí de tot, el que hem dit, l'artemisa, la milenrama, la sàlvia, el gessamí, tot. O sigui, ho porta aquí i aquí. O sigui, aquí hi ha les mateixes herbes que hi ha aquí. Vale, unes en sec i les altres en... Exacte, unes estan amb l'oli i les estan en sec. Llavors, això el que hem de fer és, ho hem de cremar. Vale? Ho hem de cremar. I aquestes cendres es posaran amb l'oli i quedaran negre. Molt bé. Vale, entonces, ahora grabarem el proceso de quemar, que ho gravarem a l'exterior, perquè m'ha liat aquí una que te caga. Llavors, ara ho farem, vale? Ja estem a l'exterior i hem vingut a cremar les herbetes que hem dit abans. Vinga, dale ahí. Piròmana. Piròmana. Aquí estan totes les herbes que hem dit, l'artemisa, el romaní, la lavanda... Superbona olor que fa Superbona això. olor. Ui. Ara li direm també la pell de serp, que huele a pollo. Mola un montón con tot el fum, Una passada. Ha de quedar negra, negra, Sí, negra, negra, així com es veu ara. Veus que està super negra? Així. Doncs així ha de quedar. Molt bé. Bueno, ja ha passat una hora. Ha passat una hora? Vale? Una Al hora de mínim. rellotge. Sí. Hem parat el que és el bany Maria. Deixeu una mica que es refredi, però el que heu de mirar és que en el vostre potet quina quantitat de mil·lilitres hi cap. En el nostre hi cap 30 mil·lilitres. 30. Vale? Per tant, ara he agafat una tassa de molongui, o podeu agafar qualsevol recipient que no sigui de plàstic, que sigui de ceràmica o de vidre o tal. Agafeu la vostra balança i tareu, vale? Perquè voleu saber el pes exacte que li ficareu d'oli, que han de ser 30 mil·lilitres. A no ser que feu lo que sea, doncs poseu lo que sea. Si feu varios, o sigui, 30 por lo que sea. Vale, llavors agafarem l'oli, el filtrarem amb un colador de metall i la... Varis, però clar, llavors 30 per quan són? Nosaltres en aquest cas, com que només en farem un, Sí. doncs seran 30 mil·lilitres. Vale. Però si féssim un per mi, un per tu, un per la Pepita, per la Manganita, doncs serien 30 30 per cap. Claro, Molt bé. en aquest cas, vale? Obrim la...
Obre-ho tu. Voy. Així fas algo que l'estàs fent anar, Yo estoy escuchando. I llavors la plego així, vale? Fas pum. Vale? I això és el que poso aquí en el colador, vale? Així. Molt bé. Vale? Ara el que s'ha de fer és agafar el pot, Sí? ho fas tu o vols que ho Sí, faci vale, jo? faig jo. I deixa-la aquí. Aquí, al pot? Sí. Ok, el deixem aquí. Això ara el que haurem de fer és apartar-ho per no cremar-nos. A 0, veieu? I fem així i vinga. Has d'anar tirant fins a arribar a 30. 18, Sí, ho veig. Allà. més o menys, ja està. 28, un chorrito. 29. Però bueno, ja està. ¡Ole! Però esta mujer, què vol dir aquesta precisió? Ara tenim 31,20 grams. I ara s'ha de posar la cera d'abelles. Aquest oli, que encara està així calentito, el que podem fer és el tanquem i el guardem dintre d'un armari i el deixem macerar fins la pròxima, vale? Ara hem d'agafar la cera d'abelles, que com que hem de ficar entre un 20 i un 30%, vale? Llavors, el 30% de 30, quan és? Compte. Com que sabem que el 30% de 30 és 9 grams, els 30 grams que tenim aquí d'oli els guardem i ara hem de pesar 9 grams en un altre recipient de cera d'abelles. Agafem una altra tassa xula, ¿vale? O lo que sea, la tarem i ara hem de pesar 9 grams. Vale, llavors, el que hem de fer aquest és desfer-ho, també al bany maria. Tornem a agafar la olla i el tornem a desfer, fins que quedi líquid. No es pot barrejar així, perquè si no, no quedarà una mescla homogènia, vale? Tenim l'oli de l'ungüent, vale? Ja infusionat. Tenim la cera d'abella, ja desfeta. Vale? La cera d'abella, ja desfeta, l'oli. I tenim les cendres de les herbes que hem cremat. El que hem de fer és ara afegir herbes a l'oli. Vale? Si voleu, el que podeu fer és encara triturar-les més, però a mi me les suda, jo els foto així. Vale? Entonces, veieu que encara hi ha una mica de brasa? No passa nada. S'hauria d'agafar una cullera, que no tenim, i echarle. Vale? Entonces, el que farem serà, con esto mismo, amb el pot del ungüento, agafarem una mica i la tirem a l'oli. Vale? Remenem con lo que tengáis a mano. Veieu que queda com negritud? Vale? Les cendres es van barrejant. Què mejor manera de barrejar que amb una mica d'hipèric. Vale? Quan més cendres hi tireu, més negre quedarà. Pues jo la voy a tirar más, porque me va el rollo, ¿vale? Cendra, tiro. Té el rotllo dark. Rollo dark, bien dark, ¿vale? I barregem. I ara el que hem de fer és afegir-li la cera d'abelles, ¿vale? La tirem aquí. Vale? I un cop està aquí, tornem a barrejar. Pues ara és el moment de passar-ho al nostre pote. Vale, feu així i ho deixeu estar aquí. Si en sobra una mica no passa res, millor que en sobri que no que en falti. I ara pues, el deixeu que solidifiqui. Però, al ser un ungüento de vuelo, vamos a hacer un ritual d'activació. Molt bé. I si et sembla bé, t'ensenyaré a fer perquè el facis tu. Vinga. T'he portat aigua, vale? Que l'aigua és un element per beneir, i t'he portat una vareta d'encens, vale? Que l'encens ho purificarà tot. Primer el que has de fer és passar l'encens pel teu ungüent. De què és aquest incens? De sàlvia. És un encens de sàlvia blanca. Ah, és el meu preferit. Sí? Primer de tot, tu t'has de concentrar, Mhm. has de tancar els ulls, has de fer una respiració. Deixes anar. Vale, relajas el cuerpo. Tornem a fer. Deixes anar. 10 segons per relaxar-te, vale? Vale, obres els ulls, agafes l'encens i has de dir que l'aire desperti Que l'aire desperti l'essència d'aquest ungüent l'essència d'aquest ungüent. i li passes el fum. Que el fum és l'element aire també. Així, eh? Sí. Fa superbona olor. Vale? I ara pots deixar-lo aquí si vols, el deixarem aquí. I ara has d'agafar, ara l'has de tancar, vale? Vigila que està així, exacte. I amb la mà dreta has d'agafar l'aigua i l'has d'esquitxar. Agua bendita. Sí, agua bendita, exacte. Vale? I ara has de dir que l'aigua beneeixi Que l'aigua beneeixi i dongui vida i dongui vida a aquesta barreja. a aquesta barreja. Bé, ara ens tornem a relaxar.
Fem una respiració. Deixes anar. I has de posar les mans a sobre de l'ungüent. Així. Eso. Vale? L'has de sentir. I has d'intentar passar la teva energia a l'ungüent, perquè ja deixarà de ser un ungüent normal a ser el teu ungüent de vuelo, la teva eina. Una eina per poder viatjar, per poder fer consultes, per tindre visions, per a lo que sea que lo vayas a utilizar. M'encanten les teves meditacions guiades, perdó. ¿Vale? O sigui, passa de ser una energia normal a ser part de tu. Entonces, te relaxes, fas una respiració, deixes anar, i ara has de repetir amb mi, ¿vale? Artemisa, Artemisa, obre les portes del somni obre les portes del somni i guia els meus passos i guia els meus passos durant la nit. durant la nit. Milenrama, Mirenrama, cobreix-me amb el teu escut, cobreix-me amb el teu escut, protegeix-me en el vol protegeix-me en el vol i retorna'm a casa i retorna'm a casa sana i salva. sana i salva. Verbena, Verbena, purifica el meu poder purifica el meu poder i eleva'l i eleva'l fins als camins fins als on camins caminen les antigues bruixes. on caminen les antigues bruixes. Gessamí, Gessamí, sussurra'm sussurra'm profecies, profecies, concedeix-me concedeix-me visions i revela i revela augurios en el aire. auguris a l'aire. Sàlvia, Sàlvia, cus cus, l'equilibri l'equilibri entre el meu cos entre el meu cos i la meva i ànima. la meva ànima. Romaní, Romaní, encén la claritat encén la claritat i la memòria de l'ancestral. i la memòria de l'ancestral. I la banda, I la banda, dona'm la teva calma dona'm la teva calma i cobreix-me de la teva paz. i Pau. cobreix-me de la teva pau. Ara has de dir gràcies, gràcies, gràcies. Gràcies, gràcies, gràcies. Així és, Així és i així serà. així sigui Així sigui i així serà. i així serà. Si vols te'l passo, aquestes Vale. oracions. I ara ja, tu ungüento ja passa a ser tu herramienta, ¿vale? L'has com activat, l'has beneït. I ara l'únic que hauries de fer és quan arribis a casa, o sigui, en tu zona, en tu altar, en tus coses, li hauries de posar al costat una espelma blanca o platejada perquè es carregui amb la llum i amb la força de la lluna. Vale, I ja podries fer servir. molt bé. Ja està sòlid? No, Encara no, és que, Encara no. és que estem a l'estiu, fa calor. estem aquí Però a 50 no, graus. res, queda Hasta el res. ric. T'ha agradat? M'ha encantat. Tens alguna pregunta sobre els ungüentos de vuelo? No, m'ha encantat. Jo crec que... Doncs ja està. M'ha quedat Simplement, fins aquí l'episodi d'aquesta setmana. Si els feu servir, recordeu que no és un joguet, és un ungüento ritual, és un ungüento ritual, que també ens expliqueu les vostres... Energia sagrada en moviment. Exacte, les vostres experiències amb l'ungüent, i ens veiem la setmana que ve en un pròxim podcast. I res, ens veiem al proper episodi, no? Ciao, besos de brujis!